Ara jo sóc el Marc i he fet un instrument de percussió. El primer que he fet és agafar uns globus i ficar-los dins llenties i arròs. I després he ficat per baix unes pastanagues perquè es puguin aguantar. Després les he ficat en unes capses i per fer que sonin he fet aquestes baquetes amb espaguetis. I sona així.